Piti, trobes que us ha condicionat el fet que el Llagostera anticipava moltes de les vostres jugades i semblava que éreu dos equips que us coneixíeu molt i en aquest sentit m'ha donat la sensació que era difícil poder sorprendre i al final amb els canvis que has fet a la segona part de buscar les bandes semblava que hi havia més lloc per poder sorprendre. Lògicament que érem dos equips que ens coneixíem, això és bastant evident, i bé, el Llagostera penso que ha fet un bon partit i nosaltres, sobretot a la primera part, ells agafaven sempre les segones jugades perquè la circulació no la fèiem amb la rapidesa que tocava i llavors el fet de tirar-la llarga al davanter, doncs nosaltres estàvem oberts, no podíem recollir ni una i aquí hem tingut el principal problema. A partir d'aquí, penso que a la segona sí que és cert que ells encara s'han defensat amb més jugadors per darrere la pilota, si hi cabia, i no hem tingut aquesta fluidesa d'altres dies i aquesta sensació d'estar a gust al camp, diguem-ne. La segona part sí que ha sigut més situacions de perill, sobretot al final, però en general ha sigut un partit complicat contra un equip que està en una bona dinàmica i que es defensava molt bé, de fet porta 4 partits ja sense rebre cap gol. El pitjor partit de la temporada? No, per la meva opinió no. Penso que al principi es va costar moltíssim més, avui hem tingut davant un equip que es defensa molt bé, que fica dues línies molt clares de 4 jugadors i això condiciona molt el poder trobar espais. Nosaltres no hem entès aquesta situació d'intentar moure la pilota amb velocitat i bé, a la segona part ens han entrat més aquests passes per dintre, hem tingut situacions per poder empatar el partit, sí que és cert que hem tingut una pilota creuada, però en general penso que l'equip com sempre ha donat la cara i hem de pensar que lògicament els rivals ens estudien igual que nosaltres a ells i cada cop això es converteix en més difícil. Creus que l'entrada de Melo en aquest sentit ha estat decisiva per poder buscar molt l'esquena dels defenses de Llagostera a la segona part, que ha anat molt bé per les passades en llarg? Bé, l'aportació de Melo no estava a la seva posició, habitualment juga al mig de defensa, però per la seva capacitat amb la pilota als peus volíem els laterals que li donaven bastant, o era la zona on podien pensar més per escollir el passe, llavors la seva capacitat tècnica ens podia donar justament o el passe per dintre, l'esquena a la defensa, la seva aportació ha sigut bona, d'aquí ha sortit una jugada bastant perillosa amb l'Eloi i per tant això hem intentat buscar solucions dintre de lo complicat del partit. De cara a dimecres, com prepares un partit de 23 minuts, igual que qualsevol altre? No, molt diferent, d'una manera totalment molt estranya. Jo com a jugador no m'havia trobat mai en aquesta situació i bé, l'afrontarem intentant donar una intensitat del 300% si pot ser, fent escalfament més llarg i fent situacions en què el jugador es trobi ja rodat i lògicament pensar que l'equip té moltes coses a guanyar i poques a perdre pel fet que el partit ja comença perdut, per tant totes les coses per l'equip poden ser positives. ¿Tienes preguntas? No? Gràcies. Bueno, encara queda molt lluny, però has mirat alguna cosa de Gandia o...? No, la veritat que no. Tenim ja l'informe preparat i tot això, però no, encara... Lògicament demà mirarem l'Huracan o dimarts, ja el coneixem, però prepararem el que volem fer i després començarem a mirar el Gandia, però ens centrarem en el Gandia el dijous, ara de moment.